Ei, què passa? Vinga, que ja tornem a ser aquí, com sempre ja sabeu, cada 2 setmanetes amb aquesta secció de cinema aquí a Metadata. I avui, ojo, perquè vinc a parlar-vos d'una cosa que crec que o ens fa molt feliços o ens fiquen molt violents. Anem a pams. Suposo que us haureu assabentat que fa un parell de setmanes es va estrenar la pel·lícula que adaptava les aventures del fontaner més conegut del planeta a la gran pantalla, el bo d'en Mario. I ojo, perquè a més ho feia amb doblatge en català. I resulta que en un obrir i tancar d'ulls es va convertir en la pel·lícula d'animació amb més espectadors i recaudació a taquilles de la història. I ja us dic que la cosa segueix sumant. I és que aquí és on jo volia arribar, perquè les adaptacions de videojocs a la gran pantalla o en format de sèrie sempre generen molt de hype. El sector dels videojocs és enorme i arrossega un munt de gent. I si no els hi pregunteu als que s'estan omplint les butxaques amb Mario. Però no sempre és tan fàcil adaptar-hi una història, o no sempre ho fan tan bé com voldrien els fans. I per això avui, entre bones versions, males versions, bons videojocs, mals videojocs, us porto la meva tier list d'adaptacions de videojocs a la gran pantalla i a sèrie. I us deixaré a la descripció del vídeo el link perquè si la voleu fer vosaltres perquè no esteu d'acord amb mi, és a dir, que esteu equivocats, doncs així podreu fer el vostre. Pam! Venim aquí perquè m'he preparat aquesta tier list on veieu que ho hauré d'ordenar de millor a pitjor, sent S el millor i D el pitjor. Perquè us haig d'explicar, si ja sabeu com funcionen les tier list. Vinga, va, comencem per Sonic. Sonic el posarem a la B. A veure, no està mal, no em sembla una gran flauta, però sí que és veritat que té una cosa que em va agradar molt, i és que quan van treure el tràiler, la gent es va queixar de l'aspecte d'en Sonic en si, i ho van arreglar. I a més, sumat a que el dolent és en Jim Carrey, una B està bé. Va, les aniré fent saltejades, així no us ho esperareu. Arcane, em va semblar una molt bona sèrie, perquè pots no tenir-ne ni idea del LoL, jugar amb el lore del LoL, al videojoc, pots no tenir-ne ni la més mínima idea i és absolutament 100% disfrutable i a més amb una animació que... Oh, guapíssima, guapíssima. Va, anem amb alguna així una miqueta més polèmica, com podria ser The Witcher, amb els problemes que han estat tenint amb Henry Cavill, que era el protagonista fins ara. Ara el canviaran per un altre actor. Sembla ser que no estan seguint gaire el que seria el lore del videojoc i de les novel·les. Jo li posaré una C. Anem a picar una mica ara a la infància, amb Pokémon la pel·lícula. Jo va ser la primera pel·lícula que vaig veure de Pokémon, de fet, no sé si és la primera o si va venir abans la sèrie, no ho sé. Jo tinc una experiència increïble, era un nen, estava absolutament viciat a Pokémon, vaig anar al cinema a Mataró amb el meu millor amic i amb els meus pares quan era petit ens van regalar la carta del Mewtwo amb el menú de les crispetes. S. Sí, està parlant la meva nostàlgia, què? Va, anem amb una altra que ara està en boca de tothom, com és The Last of Us. Jo no he jugat al videojoc, haig de dir, m'he vist un munt de gameplays, però no hi he jugat. Tot i així, ja només com a sèrie em va flipar. He vist un munt de vídeos també reaccionant a les comparacions entre videojoc i sèrie. A mi em sembla que com a adaptació de videojoc, una S. Com a adaptació de videojoc i com a sèrie, si només l'hagués de puntuar com a sèrie, probablement una A, una S, aquella segur. Anem una mica enrere en el temps amb aquesta, ja us dic ara, terrible adaptació de Street Fighter protagonitzada per en Jean-Claude Van Damme. No va fer bona taquilla en el seu dia, no ha envellit bé, que moltes vegades passa això, que hi ha pel·lícules, i ara després ho veurem, que en el moment va ser un desastre total i després es converteixen en una cosa de culte. No és el cas. Una D absoluta. No podem dir el mateix de Resident Evil, també. Finals dels 90, les adaptacions, no sé si al format de la pel·lícula han arribat a fer com 3 o 4 pel·lícules. Jo crec que la podríem posar perfectament en una B. Això sí, no estem parlant de la sèrie que va treure Netflix fa poc, que és que ni en parlaré, vull dir, van anar per lliure, han fet el que els ha donat la gana i es van fotre un hòstia increïble. Va, anem amb la pel·li del moment i ens la traiem de sobre també. Super Mario Bros. La pel·lícula, amb un doblatge en català super xulo. És que també parla la meva nostàlgia, sóc molt poc imparcial, evidentment la poso a la S només ja per les seves referències, les músiques, de debò, per mi va ser increïble poder veure aquesta pel·li i a sobre veure-la en català. Super Mario Bros. Sempre al meu cor. I molts no ho sabran, però no és la primera vegada que s'adapta Super Mario Bros. A la gran pantalla. Ja va passar amb Super Mario Bros. La pel·lícula a principis dels anys 90, si no m'equivoco, una pel·lícula que, com us comentava abans, es va fotre una hòstia increïble. El rodatge va ser una absoluta... Bueno, és que tu veus la pel·li i dius... Què s'ha fumat aquesta gent? Però amb els anys s'ha convertit en una peça de culte i té un dels gags que més riure m'han fet a la meva vida. Name! Mario. Last name? Mario. Okay, what's your name? Luigi. Luigi? No, Luigi Mario. Okay, look, how many Marios are there between the two of you? There's
three. It's Mario and Luigi Mario. A veure, si tu pares a pensar, Super Mario Bros, els germans Mario, doncs s'han de dir Mario de cognom. Bé, és un gag que a mi en el seu dia em va fer molta gràcia i jo la veia de petit, no entenia res, però era tan fan d'en Mario que me la ficava una vegada i una altra. I perquè no parli tant la meva nostàlgia, doncs mira, la posaré en una B perquè sí, és que és terrible, però ja us dic, amb el temps s'ha convertit en una peça de culte. Vinga, anem a fotre'ns canya, que només ens en queden 5. Mira, una que es va estrenar fa molt poquet, de l'adaptació de Uncharted, protagonitzada pel bo d'en Tom Holland, i que també es va fotre una hòstia bastant gran. Crec que ni tan sols va arribar a recuperar la pasta invertida, i jo per mi és ser com una casa. No la posarem al nivell de Street Fighter d'en Van Damme. Mira, de la que us parlaré ara, confesso que no he jugat al videojoc, ni me l'he mirat gaire per sobre ni res. Però me'n recordo un dia que la vaig enganxar per la tele i vaig dir, però això què és? No hi ha ni per on agafar-ho. Era com una suma de moltíssimes idees d'altres pel·lícules similars i a més mal sumades. Així que per mi, amb en Van Damme, tu. Què més? Need for Speed. Bueno, tendia al fracàs perquè a Beni hi ha altres franquícies que fan pel·lícules similars, de cotxes de carreres, etc. Jo crec que només la salva perquè està protagonitzada pel immensíssim Aaron Paul, a.k.a. Jesse Pinkman de Breaking Bad, i la ficarem a una C, perquè sí, jo crec que no acaba de donar la nota. Vinga, va, que només ens en queden un parell. Anem per un mite de mites, Lara Croft Tomb Raider, protagonitzada per Angelina Jolie. Jo crec que en aquestes pel·lícules el que els hi va passar és que en el moment sí que van tenir el seu èxit i ara doncs, no han envellit tan bé, però és que el joc en aquell moment era ultra popular. Així que com que també parla una miqueta de la meva nostàlgia i crec que en el moment ho va empatar bastant, la posarem aquí perquè són bastant mítiques. I només ens queda Silent Hill. I què voleu que us digui? Per mi Silent Hill tampoc és que sigui la millor adaptació de la història, però no és que sigui dolenta, per tant, ni a dalt ni a baix. Una B. Uf, és que ara mateix tinc els meus dubtes, perquè Silent Hill a la mateixa alçada que la primera Mario Bros. Però bueno, així queda la cosa. En la primera, en la secció Suprem, hi tenim Pokémon, The Last of Us i Super Mario Bros. La pel·lícula. En l'excel·lent hi tenim Arcane i Lara Croft Tomb Raider. En el notable, Sonic, Resident Evil, Mario Bros. La primera i Silent Hill. I aquí ja podríem dir que la C és B Sufi, on hi tenim The Witcher, Uncharted i Need for Speed. I en l'absolut suspens hi tenim Street Fighter i Hitman. Bueno, què? Com us sembla que ha quedat la cosa? Hòstia, acabo de pensar que un altre dia podríem fer-ho a l'inrevés. Videojocs basats en pel·lis, que també n'hi ha un fotimer. Recorda que a la descripció del vídeo t'hi hem deixat el link per si et ve de gust fer a tu aquesta tier list i que ens encantaria veure-ho. Comparteixo amb nosaltres, menciona tant a Metadata com a pel·lícules en qualsevol de les nostres xarxes socials. I com us dic sempre, crec que si has arribat fins aquí el vídeo t'ha agradat o t'ha distret el suficient com perquè li deixis un bon like, que és totalment gratuït, o si et vols subscriure al canal, cosa que tampoc et cobraran absolutament res per fer-ho, ja t'ho dic ara. I a banda de donar-nos suport, podràs estar al dia cada vegada que pengem aquest tipus de vídeo. Au, vinga, ens veiem en un parell de setmanetes. Ciao!